És un espectacle escenificat sobre el cicle de Liszt més famós de, o un dels més famosos de l'època romàntica, i en aquest cas és una de les obres culminants de Schubert. Nosaltres ens hem inventat una dramatúrgia al voltant de la pèrdua per fer una experiència emocional aquí a l'auditori, on tindrem unes peces de gel que ens ajudaran en aquest recorregut, com et deia, emocional, que parla de la pèrdua. Hem creat un petit espectacle, producció pròpia de l'Ordino Clàssic, primera vegada que es fa una producció pròpia aquí a l'Ordino Clàssic, i esperem que tingui una llarga vida.